Un dissabte de febrer a la capital d'esclots i es desordre s'hi apleguen literats, xafarders, pseudoartistes eloqüents, servant ses formes. Ell és un desastre, però és indolent, un Ignatius sense pena ni glori. Escriu columnes que tateix, ningú entén, té lectors poc exigents i sense gaire criteri. Què hem de fer amb el nostre rei? Què hem de fer per l'amor de Déu? Què hem de fer amb aquesta faula? Una guarda d'adolescents amb declarada vocació contestatària s'amagreja per racons dels carrers i s'aturen i se'l miren i li diuen vés-te'n a mamar. Què hem de fer amb el nostre rei? Què hem de fer per l'amor de Déu? Què hem de fer amb aquesta fauna? Mil batalles, incidents i els capricis d'una dona rica, pintora de quadres repel·lents, passen per damunt de ser antiheroi insatisfet. L'humilien i el critiquen i l'admiren i l'estimen i se'n riuen. Què hem de fer amb el nostre rei? Què hem de fer per l'amor de Déu? Què hem de fer amb aquesta farsa? Què hem de fer amb el nostre rei? Què hem de fer per